Voy a buscar un camino. ¿Ahora? Es de oso. O sea, aquí te toca que está pechada, que es así, o sea, es un os gran, un, dos, tres, cuatro, cinco, y aquí te las punxas. Y aquí te la otra, y es así. Y ha anat cap allà, y eso... Fa molt, o sea, acaba, ha passat per res. Es así, ¿eh? Com la, mira, com la meva mà. Con la nuestra cuchilla no hay, pero nos ha dejado que estiguen a casa de ella. Y al que tengo al darrere son los montes Busteni. Estem a Busteni. Ens hem quedat a casa, a dormir a casa d'una cuchur que ella no hi era i ens ha deixat la clau de la casa de la meva vida. No tenia parets, era super diàfan. I avui tenim el cul petit, perquè anem a creuar per darrere d'aquestes muntanyes on ahir vam veure una petjada d'os del tamany de dues mans meves. Ho aconseguirem? Esperem que sí, perquè a més plou. Que m'ha agafat un desvio aquí al bosc. Estem fent l'etapa, jo crec que més difícil avui, i bueno, estem en una zona amb molts d'ossos i ara va el Luigi i em diu que té gana, que d'aquí un rato treu un entrepà. Mare meva, bueno, en una hora i mitja calculem que ja estem en un lloc, en un punt d'informació, també a dalt d'una muntanya on hi va la gent, arriba la gent, per l'altra banda. Vinga. Doncs aquí estem, en el nostre arrastring bike. Primer arrastring bike, en una zona que en principi jo crec que no podem estar. Bueno, antitua. I això, doncs està complicat. Ens queda un quilòmetre i mig. I avui estem fent braços. Thank you.
entrant a la carretera principal per anar per carretera a Bran, perquè hem intentat anar per les muntanyes, però no ho hem aconseguit, ens hem equivocat de camí i jo he caigut a la bici, com no, dos cops. I a la baixada ja, com que s'ha ficat mitja plovisquejar, pues ja no ens ha donat per trobar l'altre camí que hi havia, que era com un camí de... Bueno, avui portem tot el dia intentant creuar per les Bussegi, però no hem tingut molt d'èxit, ens hem fotut aquí en un merder de por, està plovent i acabem tornant a trobar unes petjades dues superiors a les d'ahir. Una és aquesta d'aquí sota, aquesta d'aquí es veu superbé, superbé, i s'ha anat cap allà, que també es veuen, es veu tot el tot, les de davant, les del darrere, es veuen totes, i l'oso és tremendament gros, i s'ha mirat. Thank you.